Ara tenim el plaer de tenir la conferència. L'Estel Cardellà, que ens acompanya. Jo us he de dir que també, pobreta, és una víctima de que un dia fa una conferència davant meu i jo dic, me la quedo. I la persegueixo fins que aconsegueixo el seu telèfon, el seu correu electrònic i llavors és acoso i derribo fins que diu que sí. Això funciona així. I com que no es va negar, doncs aquí la tenim. Jo no et vull prendre temps, per tant, tot teu i jo me poso aquí davant. Endavant i moltíssimes gràcies per haver acceptat fer-nos la conferència. El tema llum, t'està bé? M'està bé. Sí? Vinga. Només, bueno, primer de tot, gràcies per donar-me aquesta oportunitat. També per conèixer-vos una mica més de prop, perquè francament no us coneixia com a societat. I bé, aquesta... Soc fàcil, eh? O sigui, m'ho vas demanar o preguntar, vaig dir que sí, no em vaig fer pregar tant com semblava, eh? aquesta xerrada és una que ja tenia preparada, ja l'he fet alguna altra vegada, i originalment està pensada per públic en general, no? El que en diuen de... ara no em sortirà la paraula en català... Divulgació, no? Sí. Però clar, avui fa una mica més de respecte perquè clar, això no és ben bé divulgació, vosaltres veniu tots del camp de les tecnologies i ja excuseu-me si en alguns llocs el nivell està una mica baix perquè potser no l'he acabat d'ajustar bé, no? Però vaja, suposo que m'ho perdonareu i espero que sigui prou atractiu i que no ens adormim perquè comença a ser una mica tard. Ah sí, i 10, ara són 10, vale, més o menys. Vale, doncs vinga, som-hi. La Terra des de l'espai, creant noves tècniques de teledetecció per satèl·lit. I aquí la primera pregunta que ens podem fer és per què volem crear noves tècniques de teledetecció o d'observació de la Terra per satèl·lit en un moment en què estem més que requete observats des de l'espai. I per justificar-ho una mica, per explicar-ho, m'agrada ensenyar aquestes dades, que en aquesta pantalla tan petita potser no ho podeu llegir, però ja us ajudaré. És el que en diuen un atles de mortalitat i pèrdues econòmiques que fa l'Organització Mundial de Meteorologia de les Nacions Unides. Va sortint regularment, el van actualitzant, aquest que mostro aquí és del 21, per tant no fa gaires anys. I, per exemple, en aquesta taula que no podeu llegir, tota la part de dalt són fenòmens relacionats amb el temps, la meteorologia, el clima i els extrems també del cicle de l'aigua. Un rànquing en nombre de morts que han generat, no? I, per exemple, el de dalt de tot són 300.000 morts d'una sequera. Jo mateixa ho veig bé. Any 83 a Etiopia. Unes tempestes, el segon l'any 70 a Bangladesh, 300.000 persones més, 180.000 d'una sequera al Sudan, el 83, i bueno, així és un rànquing, un rànquing molt desagradable, però que estem parlant de fenòmens concrets que en si poden arribar a matar milers de persones. No? La segona part de la taula és l'equivalent en pèrdues econòmiques. I aquí doncs, estem parlant de més, en el primer dels casos, em sembla que diu 163.000 milions de dòlars. Aquests són bàsicament Estats Units molt relacionats amb els huracans. I és Estats Units també perquè, o sigui, és primer món, hi ha més coses a perdre, no? Més infraestructura, mentre que la primera part de la taula és més del tercer món, bàsicament. Em quedo d'aquest atles o d'aquest document, m'he quedat amb dues frases que us les he posat aquí, que és la traducció és lliure, és meva, les frases en anglès i potser hi ha un error de traducció així, bueno, sí, que no sé fins a quin punt és del tot acurat però, o del tot ben fet, però seria que en els últims 50 anys aquest tipus de desastres han provocat de promig cada dia la mort de 115 persones i la pèrdua de 200 milions de dòlars cada dia, de promig, durant 50 anys. I, a més, que aquest tipus de desastres ha anat incrementant un factor 5 en aquests últims 50 anys. O sigui que estem parlant, bàsicament estem parlant d'un problema, un repte que tenim com a societat, el viure en aquest planeta, no? És un repte com a societat, però també és un repte científic, com a científics que som, no? I en part és perquè són fenòmens que moltes vegades no els coneixem en prou detall.
si no els coneixem o no els entenem amb prou detall, no els podem modelar. I si no els podem modelar, no els podem predir amb prou fiabilitat i amb prou detall. I per què no els entenem prou bé? Probablement hi ha motius diferents, però un d'ells és la manca de dades per estudiar-los millor. I aquí hi anem al que és el repte tecnològic. No? Hem dit un repte de la societat que posa una càrrega com a repte científic i acaba recaient al final com un repte tecnològic. El sistema d'observació terrestre des de l'espai té deficiències i, per tant, hi ha fenòmens que no estem observant tan bé com voldríem. Això molts cops és, doncs, per exemple, per manca de penetració en certs medis, el subsol, la vegetació, la precipitació intensa. De vegades hi ha problemes de saturació de senyal i en molts casos el que passa és un problema de mostreig, que no podem veure o amb prou resolució o prou freqüentment cada zona sobre la Terra, i això fa que ens podem perdre fenòmens que són d'escales petites i que són ràpids, però això no vol dir que no siguin importants per entendre tots aquests problemes que parlàvem. Llavors, en el camp de la tecnologia per monitoritzar la Terra des de l'espai, la solució tradicional i que encara funciona és la de llançar grans satèl·lits amb grans o molts instruments a bord. No? Això la gràcia que té és que aquestes càrregues, aquests instruments, poden estar dissenyats específicament per solucionar algun d'aquells problemes que hem dit, poden ser molt grans, poden ser molt poderosos, poden ser el que faci falta, oi? Però llavors vol dir que també són molt cars. I això no vol dir que puguin solucionar absolutament tot, no? No perquè posis un satèl·lit més gran o una càrrega més gran solucionaràs tots els problemes. Per exemple, el problema del mostreig hi podria continuar sent, perquè potser el que hauries de fer és llançar molts d'aquests satèl·lits tan grans, i llavors no és sostenible, no? I també hi ha altres temes que potser no pots resoldre. Si un medi és opac, no per fer el satèl·lit més gran arribaràs a penetrar aquell medi que vols penetrar. Val? Bueno, doncs, tot això ha estat per arribar al quin és l'objectiu o la meva tasca com a investigadora. Estic intentant contribuir a fer possible un sistema d'observació des de l'espai que pugui, que tingui capacitat per resoldre aquests fenòmens que actualment no entenem tan bé, per tant, que els podem observar millor, que sigui sostenible al llarg del temps i que econòmicament doncs, sigui eficient. No? I això com ho fem en el meu grup de recerca? Ho fem desenvolupant nous conceptes de mesura, però que es basin en el que en diuen fonts d'oportunitats, l'utilització oportunística d'infraestructura espacial. Això em sembla que costi d'entendre, però bàsicament en el nostre cas és utilitzant senyals que han estat transmesos per altres satèl·lits. Aquests altres satèl·lits no han estat dissenyats per observació de la Terra, però ja que estan emetent, transmitint senyals, aprofitem-ho i intentem també amb aquests senyals fer teledetecció des de l'espai. I bàsicament, tot el gruix important el fem amb els senyals de navegació per satèl·lit, que tots coneixem el GPS, que és el sistema americà, és una constel·lació de l'ordre de 30 satèl·lits, va canviant, però nominalment són 24, sempre n'hi ha de més. Hi ha un sistema similar, que probablement també us sona, que és el Galileo, que és l'europeu. Els russos també en tenen un, i la Xina també. Això en total fa més de 150 satèl·lits que estan orbitant en aquests moments al nostre voltant. Des de qualsevol punt a la superfície, simultàniament, en podem veure tranquil·lament 40 d'ells. I la gràcia és que són programes de llarga durada, són programes de llarguíssima durada. Una superpotència no implementa una constel·lació d'aquests tipus per decomissionar-la al cap de 10 anys, sinó que, per exemple, el GPS es va començar a llançar, em sembla, a mitjans dels 80, i encara el van modernitzant i mantenint i rellançant doncs, els satèl·lits per mantenir-ho viu, no? Per tant, són fonts quasi permanents, en podríem dir. Unes altres fonts d'oportunitat amb les que estem començant a treballar, però encara no estem fent molta cosa, són tots els satèl·lits de comunicacions. En tenim centenars,
normalment en òrbites geoestacionàries, que treballen a altres bandes de freqüència, que transmeten molta potència. Per tant, això ens donaria molt joc a també intentar fer nous conceptes d'observació de la Terra fent servir aquestes senyals o aquests senyals. Llavors, què puc fer jo com a investigadora, no? Que no sóc de la NASA ni de la ESA? Què puc fer jo o què podem fer els investigadors de base, no? Per millorar el sistema d'observació terrestre? I aquí ara el que m'agradaria és explicar-vos, doncs, una mica la meva feina, quin és aquest cicle per crear una nova tècnica de teledetecció per satèl·lit. El primer de tot és tenir una nova idea, una idea nova de concepte de mesura, no? O sigui, a veure, una forma diferent de fer les coses per poder observar fenòmens d'aquests que són poc compresos, o potser fer-ho amb millor resolució, o potser fer-ho d'una forma més sostenible, més econòmica, val? Primer és tenir aquesta idea. Evidentment no n'hi ha prou amb tenir la idea. Després ve tota la feina de fer el coixí teòric, no? Tots els models. Probablement, si és una tècnica nova, no hi ha instruments per provar-ho. Hauràs de fer prototips. Hauràs de sortir al camp, fer campanyes, validar els instruments i validar el concepte i validar tots aquests models teòrics que has estat desenvolupant. I si tot això va bé i va endavant, doncs amb una mica de sort pots ja començar a fer estudis de viabilitat i per veure com funcionaria aquesta tècnica ja imaginant-ho a l'espai, no? Això és un procés molt costós. És un procés, també és car a nivell de recerca, no? Desenvolupar hardware, sortir al camp, de vegades has de posar instruments al Pol Nord, de vegades a Groenlàndia, a l'Antàrtida, a 40 quilòmetres d'altura en un globus estratosfèric, o sigui, són coses que són costoses econòmicament i que tenen risc a nivell de recerca. Tenen risc perquè és una comunitat, aquest nivell és una comunitat petita, no? Llavors, primer, costa molt publicar. Quants anys pots tardar a tenir un prototip, tastar-lo al camp i poder publicar els resultats, si és que han anat bé, no? Per tant, és una part que és de risc acadèmic, per dir-ho així, perquè tens el risc que dediques aquí 3, 4, 5, 6 anys a aquest concepte i potser el resultat, doncs, no, es veu que no va bé, no? L'has de deixar córrer i això voldrà dir que aquests 5, 6 anys a nivell acadèmic de recerca, que ja sabeu que tot va en publicacions i quanta gent et cita i tot això, doncs t'has quedat ja enrere. Per tant, és molt arriscat i és realment per gent molt vocacional. Si tot va bé, llavors arriba el moment de pujar aquesta tecnologia a l'espai, als satèl·lits, posar-lo en òrbita. I això, evidentment, com a investigador no podem fer molt, és bàsicament les agències de l'espai espacials i a les grans indústries aeroespacials, però és veritat que també podem fer coses, Podem proposar a les agències, per exemple, a l'Agència Europea de l'Espai, podem proposar propostes, liderar-les, ajudar en tots els estudis previs, definir, hi ha moltes coses a definir, aprovar, fer simulacions, millorar els models. Vull dir que sí que es poden fer coses, però clar, no està tant a les nostres mans. Un cop està el satèl·lit, encara podem fer coses com a investigadors. I ja podem fer el que seria l'últim tram, no? Des d'ajudar en la calibració, en la validació, crear les tècniques d'inversió de dades des d'aquells observables, aquelles potències o aquells retards, allò que no és geofísica, no t'està informant de la Terra, però és el que tu estàs mesurant, traduir-ho als paràmetres i variables geofísics d'interès. I aquí sí que ja és tot una part. A partir d'aquí, doncs, ja pots anar creant a la que hi ha dades dels satèl·lits i aquestes estan disponibles. L'única cosa que tu necessites, què és? És un ordinador amb internet i baixar-te les dades i anar provant, a veure què pots fer, no? En aquest sentit, no es pot comparar el risc de la zona verda d'aquesta gràfica amb el risc que tenia la zona blava, no? A nivell acadèmic. El cost és mínim, i en pocs mesos, si tens una bona idea de com fer servir aquelles dades i una cosa diferent, doncs mira, miraré això altre, amb res pots tenir un article i potser tindrà moltes cites, no? Per tant, és un tipus de tasques de pot risc econòmic i potencials per resultats molt ràpids i potser també amb moltes cites, d'acord? Per això,
normalment, si mirem quanta gent treballa en cada un d'aquests àmbits, veurem que normalment la idea de concepte és molt poqueta gent, tots aquests primers passos, doncs, bueno, una comunitat encara petita, però una mica més, i, bueno, i això va creixent fins que, per exemple, amb els satèl·lits Sentinel, que és el programa Copernicus de la Unió Europea, estan generant moltíssimes dades, són dades obertes que tothom, també vosaltres, us podeu baixar i si teniu ganes de jugar-hi, potser resulta que us inventareu un producte nou des de casa tranquil·lament en el vostre temps lliure. Clar, és una comunitat molt, molt, molt més gran. Val? Bueno, amb això he intentat resumir una mica el procés aquest de creació de les tècniques de teledetecció per satèl·lit. Aquí, perdoneu que baixi una mica el nivell, això està, com he dit, està reaprofitat, no? Però bueno, separem normalment les tècniques en passives i actives. Les passives recullen senyals electromagnètics que s'han reflectit a la Terra o que han estat emesos pel sistema Terra. I els sistemes actius són sistemes on el mateix sensor ha d'actuar sobre el medi, normalment transmetent senyal i amb la resposta que té el medi, normalment és la reflexió, analitzant-la, és d'on es treu la informació sobre el medi, sobre la Terra, sobre l'oceà, sobre el que es vulgui estar observant. I també, quan estem parlant de teledetecció des de l'espai, normalment, que jo sàpiga, es fan servir només senyals electromagnètiques, bàsicament d'ona ràdio fins a visible. L'ultravioleta es fa servir de vegades per certs monitoratge de gasos atmosfèrics, però vaja, bàsicament estem parlant d'aquestes bandes de l'espectre. I aquí, el que he fet aquí, en aquesta taula, l'he recuperada d'un llibre que és una mica antic, però tampoc tant, els anys 2000, sembla que fos ahir, el 2001, i una mica és una taula resum dels conceptes de mesura per teledetecció des de l'espai. Parla, com he dit, de passius i d'actius. També els separa amb si és informació sobre un punt o una zona concreta, però tot barrejat, no? Un escalar, per entendre'ns. Si té capacitat, la segona fila seria si té capacitat per fer una imatge 2D, i la tercera fila és si té capacitat per fer un escanejat vertical. Bueno, dintre dels passius hi hauria simplement les càmeres i també el que és les emissions naturals. I en els actius, bàsicament, els radars o els sistemes de làser, LIDAR normalment se'n diuen. Val, doncs aquí o sigui, el que ha estat la meva feina és afegir aquesta última columna, que són aquests sistemes oportunístics que fan servir fonts d'oportunitat, senyals transmesos per altres satèl·lits, que és un híbrid, és actiu o és passiu? A veure, és passiu perquè no necessitem transmetre senyals, però aquestes senyals no són naturals, són artificials, no? Per tant, és aquesta mena d'híbrid entre actiu i passiu. I aquí veureu que n'he marcat dos en blau, el que serien les reflexions amb senyals GNSS, senyals de navegació per satèl·lit, i també el que són radioocultacions i radioocultacions polarimètriques amb senyals també de GPS, de GNSS, perquè això és el que m'he dedicat jo. I de fet és el que us vull explicar, a veure, deixem controlar el temps. Vale. No sé si tindré temps d'explicar les dues tècniques, començaré per la de radioocultacions polarimètriques, perquè aquesta he viscut tot el procés des del començament, perquè és una tècnica que em vaig inventar jo, per tant és d'aquella idea que hem dit inicial fins a veure fins on hauré arribat, ara ho veurem, a veure fins on hauré arribat. Primer de tot, és una tècnica que dic que em vaig inventar jo, però en realitat està basada en una tècnica que ja existia, que es va inventar a finals dels 60 i que ja s'ha fet servir per mesurar les atmosferes dels planetes del sistema solar, i és el que es diu la radioocultació. De fet, es va fer primer en els 70, 80, de finals dels 60 fins a mitjans de 80, en els altres planetes, i no es podia fer a la Terra encara perquè no teníem la font de senyal per poder-ho fer, fins que es van llançar els GPS, llavors quan es va poder provar aquesta tècnica a la Terra. A veure, en què consisteix aquesta tècnica? Aquesta tècnica, ara vaig a provar el punter, a veure si me'n surto. Sí? Val.
Aquesta tècnica, aquest dibuix no és a escala, però suposo que s'entén. En aquesta tècnica tenim que d'una banda hi ha el satèl·lit transmissor, el GPS, per exemple, que transmet, i transmet d'una manera que il·lumina tota la Terra, d'acord? I simultàniament a l'altra banda de la Terra hi ha un satèl·lit a baixa òrbita, per tant en realitat estaria molt més a prop de la Terra, i s'estan ocultant l'un de l'altre. O sigui, cada cop un està més amagat respecte a l'altre amb la Terra entremig. Si el senyal es propagués en línia recta, no es podrien veure l'un a l'altre. Aquí el que passa és que, com que l'atmosfera terrestre té uns gradients verticals, actua com una lent i comença a torçar la propagació. Hi ha un... que em surt tot en anglès, perdoneu, un bending, un angle de torsió, suposo que es diria. I això depèn, bàsicament, de la pressió, la temperatura i la humitat que hi ha a l'atmosfera, com va canviant conforme aquest senyal va penetrant a dintre l'atmosfera. I amb això es fa un perfil vertical de temperatura, pressió i humitat. Val? Això és una tècnica molt madura, s'està assimilant als models de predicció numèrica, està tenint un impacte molt gran en millorar la predicció del temps, i això, els qui sou de professorat d'institut, doncs potser algun dia us agradaria provar-ho, per exemple, no sé si ho heu provat mai, jo no ho he provat mai, però vaig trobar aquesta foto i em va semblar interessant, no? Una solució d'aigua amb sucre que es deixa reposar i llavors amb un punter làser mires que la propagació deixa d'anar en línia recta, no? Doncs és el mateix concepte. Val, aquí. Aquestes radioocultacions tradicionals de la Terra, què passa? El que passa és que el transmissor, els GPS, transmeten senyal a polarització circular. O sigui, aquesta pertorbació que es va propagant té la forma circular, no és lineal. Per tant, sempre, tots els satèl·lits que fan aquest tipus de mesures també porten un receptor amb una antena amb la mateixa polarització, també circular, perquè sigui doncs, el màxim d'eficient. D'acord? I aquí és on entra el concepte de mesura nou. I és el següent. És dir, què passaria si canviem el sistema de recepció i en lloc de posar una antena circular, posem antenes que tenen les dues polaritzacions lineals, vertical i horitzontal. I aquí la hipòtesi de treball era que quan, deixem-la enrere, quan en el punt més baix, quan aquest raig ja està arribant pràcticament a la superfície, els últims 20 quilòmetres, el recorregut d'aquest senyal és tangencial, per tant, localment és horitzontal. I en aquesta zona, els últims 20 quilòmetres, és on passa la precipitació, la pluja. Quan la pluja no és intensa, les gotes són bàsicament esfèriques, però quan esdevé més i més intensa, cada cop hi ha més i més gotes grans. I com més grans són, hi ha l'efecte del fregament de l'aire en la caiguda. I això fa que s'aplanin, queden cada cop més planes. Per tant, la hipòtesi era, d'una banda tenim un senyal propagant-se horitzontalment en la local que està creuant potser una zona de pluja intensa on totes aquestes gotes, o almenys les més grans, estan aplanades. Per tant, aquí ja hi ha una simetria. I la idea era, si mesurem el retard que ens arriba amb la polarització horitzontal, hauria de ser més gran, un retard més gran que amb la vertical, perquè l'horitzontal ha hagut de passar de més quantitat d'aigua respecte a la vertical. Doncs això era la hipòtesi, i era una hipòtesi que quan el 2009 la vaig començar a explicar por ahí, la gent em prenia per tonta. Per què? Perquè el GPS està dissenyat per ser insensible a la pluja, perquè tu puguis posicionar-te, faci el temps que faci. Tu no vols que el teu soldat nord-americà que està lluitant a no sé on perdi la col·locació per culpa de que està plovent intensament. Per tant, està dissenyat expressament per ser insensible a la pluja. Clar, llavors jo explicava aquestes coses i la gent deia, molt interessant, sí, bueno, a veure si funciona. Vale, doncs vinga, som-hi. Què va passar amb això? Bueno, aquí ho tinc una mica més explicat, però em sembla que m'ho passaré perquè és més o menys la idea que hi ha
que ja us he explicat, bàsicament, pels qui no sou tant d'aquesta branca, però suposo que sí que ho recordeu de física i això, doncs que el senyal incident, que és circulació... ja no sé com parlo, polarització circular, doncs que es pot descomposar en vertical i horitzontal, i que quan llavors traspassa cada una d'aquestes pluges, gotes de pluja, una es retrassa respecte a l'altra. Això, l'efecte sobre una gota és ínfim, ínfim. Aquí la gràcia és que es va acumulant al llarg del raig, es va sumant l'efecte d'una gota i una altra, i cada cop hi ha més retard l'un respecte a l'altre. Però tot i així, el que ens deien les nostres simulacions és que el retard de la component horitzontal respecte a la vertical igualment seria de l'ordre de 100.000 milionèsima part de segon. Per tant, és una cosa molt, molt, molt petita. Bueno, ho podem mesurar això o no amb GPS? Clar, sembla difícil, però GPS està dissenyat per això. GPS... bàsicament és un sincronitzador de rellotges, o sigui, el que és el rellotge és el cor del GPS. No? Bueno, doncs vam aconseguir convèncer un ministeri perquè ens pagués l'experiment a bord del satèl·lit PAZ. És un satèl·lit espanyol que està orbitant des del 2018. Vam activar l'experiment el maig del 2018. Nosaltres tenim el servidor de dades internacional del que és aquesta part polarimètrica i llavors, a més, tenim acords amb la NOAA perquè ells ho baixen en temps real, o quasi real, en els seus servidors, fan el processat com de radioocultacions tradicional, no el polarimètric, i ho donen a tots els centres de meteorologia del món perquè puguin assimilar les dades en els models de meteo i tot això. Però això és només la part tradicional. La part de polarimetria, que és la nova, això ho donem nosaltres. Vale. Bueno, doncs la hipòtesi es va confirmar. Aquesta tècnica pot detectar la precipitació i les partícules, no només això sí que ens va sorprendre, no hi havíem pensat, no només la pluja, sinó les partícules de gel que hi ha més amunt de la capa de 0 Celsius. No? Per tant, l'atmosfera arriba un moment que està per sota 0 de temperatura i allà es fan gels. Aquests gels no són esfèrics, normalment són bastant asimètrics i és, de fet, on tenim més i més senyal. I ara estem treballant amb centres de meteorologia, amb centres de recerca, per veure com podem treure tot el partit d'aquest tipus de dades. Vale? Molt bé, a veure quina hora és. 2:15. Vaig a intentar fer molt ràpid el... Ah, espera't, m'he oblidat potser el que a mi em fa més il·lusió i és que després d'aquest experiment de PAZ, que encara està funcionant, actualment hi ha 3 satèl·lits més que porten aquesta càrrega. Són satèl·lits comercials molt petits, són CubeSats de 3 unitats, això vol dir unes capsetes de 10 cm per 10 cm per 30 cm, i des d'aquestes capsetes tan petites aconsegueixen també mesurar aquests retards tan ínfims deguts a la pluja i al gel als núvols. Val? Per tant, he completat tot aquell cicle que dèiem, de la idea fins a tenir-ho en diversos satèl·lits orbitant i donant dades. Val, a veure, la reflectometria també és una altra tècnica, és la que vaig començar jo i la meva tesi doctoral és en aquest tema. És un tema que, això sí que el concepte no és un concepte meu, però sí que em vaig incorporar molt, molt al començament quan eren molt pocs grups, molt poquets grups al món fent això. A veure què em dóna temps de fer. Aquí la idea és que tu tens un receptor, que aquí el posaríem aquí al mig, tens un receptor orbitant o en un avió, i simultàniament pots veure, hem dit, de fins a 40 satèl·lits de navegació, no? Hem dit més o menys aquest ordre, però això vol dir que en molts casos també podries, si posessis una antena mirant avall com toca, podries també recollir tots els senyals reflectits d'aquests satèl·lits, no? I conforme aquest receptor va avançant, doncs tu vas tenint informació de totes aquestes traces sobre la Terra. Val? Bueno, aquesta és la idea que hi ha darrere. Com he dit, bueno, és un concepte que es va suggerir el 88, però el resultat va ser negatiu, va dir, ui, no, van dir, això no funcionarà. Llavors, el 93 ho van tornar a suggerir, en aquest cas per fer altimetria, l'altura dels mars, no? D'aquesta manera.
Però no, ja no va ser fins al 98 que va començar a haver-hi, es publica el primer article ja empíric sobre aquesta tècnica. I de fet és quan jo vaig començar a treballar amb aquest tema. El 99 hi ha el primer vol estratosfèric, amb aquest tipus de mesures, en el que hi vaig participar, vam estar analitzant totes les dades. El 2000 va haver-hi la primera sèrie de vols amb avioneta a Europa, i també són vols amb els que vaig estar participant. I de fet, el 2001 és quan finalitzen les dues primeres tesis doctorals sobre aquest tema, una a la Universitat de Colorado i la meva a la UPC. Per tant, era un treball molt, molt pioner. Bueno, aquí he posat coses tant de l'UPC com meves, perquè són els dos grups, bueno, meves, del meu grup, o sigui, dels dos grups d'aquí que ens dediquem a coses d'aquestes. Com he dit, era una cosa tan nova que s'han de fer el que en diem els catxarros, no? Anem a fer catxarros, anem a fer els prototips per poder anar a fer experiments. I bueno, llavors s'ha de sortir al camp, s'han de fer experiments, com he dit, amb globus estratosfèric, hem portat, això és un nos polar, això és el Pol Nord, va estar un any sobre el gel marí, un any tenint allà els instruments funcionant. Això també és una imatge d'aquí. Això és a Groenlàndia, l'hem tingut també a l'Antàrtida, això és a la plataforma Casablanca, estava davant de Tarragona, ara jo diria que ja la van desmantellar. I bueno, això són en el Vietnam, en els mangroves del Vietnam també fent experiments. Bueno, molt, molt, molt treball experimental per tirar això endavant. I ara ja doncs, puc dir que és una tècnica molt madura. Actualment hi ha més de 20 satèl·lits que porten aquesta càrrega, aquest tipus d'instrument. I se'n llançaran més properament. També, doncs, part de la meva feina ha estat això, escriure propostes. No? Per exemple, aquesta no va sortir, però és una proposta que vaig liderar per demanar a l'ESA que fessin una missió d'aquesta tècnica, quan encara no n'hi havia. Vaig ser co-investigadora principal, dirigint un equip de 33 científics de 24 organitzacions provenents de 13 països per poder fer aquesta proposta. Per exemple, aquesta no es va seleccionar. I ara estic amb el HydrogenSS, que és una missió de dos satèl·lits de l'ESA, i estic de co-chair del grup assessor i també tinc responsabilitat en part dels algoritmes per treure productes. I bueno, aquí alguns exemples del que es pot fer, perquè amb tot això no us he explicat. Val, senyal reflectit, però per fer què? No? Què podeu mirar amb això? Què podeu veure? A veure. Doncs, per exemple, vents, la velocitat del vent sobre el mar, vents fins i tot en huracans, com veiem aquí. Què més podem fer? Podem fer altimetria marina de precisió. Podem treure pocs centímetres de precisió amb 20-50 mil·lisegons d'integració. Això està bé perquè ja es poden començar a seguir els senyals, els patrons que hi ha sobre la superfície del mar. Bastant bé. Relacionat amb això, tenim l'altimetria sobre el gel marí. Això també és amb molta precisió i encara hem de demostrar, però ens sembla que és altimetria no a la capa superior del gel, sinó a la interfície entre el gel i l'aigua, a sota. I això aniria molt bé, si ho podem confirmar, aquesta hipòtesi, per complementar el que fan els altres radars altímetres que ja hi ha orbitant. Val? Que el que fan és medir, treballen a freqüències més altes i el que medeixen és la capa superior de l'interfície amb l'aire, per entendre'ns. Què més? Desglàs dels casquets polars i altimetria de Groenlàndia i l'Antàrtida, la detecció en si del gel marí, tot això es pot fer amb senyals reflectides dels satèl·lits GPS. Una cosa molt important, la detecció d'inundació, inclús sota els boscos tropicals, les selves, encara que hi hagi molta, molta penetració, molta vegetació, fins a 300 tonelades per hectàrea i així, on la majoria de tècniques doncs, no poden veure què està passant allà sota, podem detectar si hi ha aigua o no hi ha aigua. Podem veure aquest contrast molt bé. Val? I la humitat del sol també es pot treure i també biomassa. I em sembla que amb això ja vaig tancant, són 3/4, ja puc anar tancant la xerrada. I bueno, he intentat mostrar-vos que necessitem millorar aquest sistema d'observació terrestre des de l'espai perquè tenim un repte social que al mateix temps és un repte científic i tecnològic,
També us he volgut mostrar que aquest cicle de desenvolupament d'aquestes tècniques és llarg, és costós, és una mica arriscat. És molt vocacional, ens ho passem molt bé amb els experiments i totes aquestes campanyes i analitzant les dades. I el que sí que us puc assegurar és que és molt, molt satisfactori veure quan tot això pot tirar endavant i que es pot fer una contribució a aquest objectiu inicial que he mencionat. I amb això sí que ja tanco, és per si teniu algunes preguntes. Gràcies. Tenim un micro que, si algú té alguna pregunta, vaig a buscar-lo. Sí, per què tant? Sí? Doncs, el Lluís. Lluís, fes la pregunta, sisplau. Hola, bona nit. Als anys 50, els alemanys buscaven parte meteorològic, que en el fons és el que feu vos, mirant com s'interferien els llamps en les emissions de ràdio, que en aquell moment eren d'amplitud modulada i, per tant, s'afectaven pels llamps. Jo pregunto, no seria possible i més barat fer una mesura similar rebotant a la capa de rebot de radiofreqüència, és a dir, emetent des de la Terra i rebent a la Terra? Barat potser sí, perquè tot el que és espai és més car, això s'ha de dir. Això em recorda bastant a les comunicacions quan anaven via, que no sé si encara ho fan, però sí que hi havia un sistema de comunicacions que, rebotant a la ionosfera, podia arribar d'una punta a l'altra de la Terra. Com fer servir això per treure informació meteorològica en tot moment o a tot arreu i poder-ho localitzar, això no ho sé, però bueno, m'apunto la idea i vés a saber si serà la següent. Moltes gràcies, Jaume. Hi ha algú que vulgui? Jordi. A veure, esteu fent... Clar, esteu fent una feina de donar pals de cec, m'imagino, a veure si trobeu alguna informació. Com valideu les dades que recolliu en fenòmens reals que estan passant a nivell de Terra? És a dir, com contrasteu les dades que ha recollit amb dades a nivell de superfície terrestre que puguin dir, vale, estem captant realment el que està passant? Sí, això és molt bona pregunta i, de fet, és una part molt difícil. Tot depèn del tipus de producte que estàs traient. Per exemple, amb les radioocultacions normals vull dir no les polarimètriques, sinó les de temperatura, pressió i humitat, això hi ha radiosondes que s'envien, doncs, hi ha unes 800 radiosondes al món que dos cops al dia, sempre a la mateixa hora, les llancen i reben totes les dades. Quan tens una observació a prop, doncs aprofites per comparar. Es fa molta comparació amb models de meteorologia de reanàlisi, no la predicció, sinó quan tornen a córrer aquests models havent-hi posat totes les dades disponibles assimilades allà dintre, no? Que llavors es considera que és quasi la realitat, tot i, evidentment, també s'equivoquen, però és bastant fidel. Això també es fa servir bastant i llavors depèn, per exemple, per l'humitat del sol hi ha tot de xarxes d'estacions in situ, de vegades es fan campanyes, o sigui, hi ha cops que fas una campanya específica per poder validar un satèl·lit durant els primers 6 mesos, per exemple, no? Això també es fa. Què més? Coses que tenim més problema per validar, per exemple, les inundacions, el que es diu aigua en superfície en llocs on no se sap, no? Vull dir, ja al mig de l'Amazones, al mig de l'Àfrica, llocs on no tens ningú perquè t'ho pugui corroborar en aquell moment. És difícil, perquè clar, sempre t'apoies, fa servir altres satèl·lits que fan coses similars, però si precisament ho vols fer millor, llavors t'has de fiar del que diu aquell altre satèl·lit, no? Això ens hi trobem en l'algoritme que estic desenvolupant per aquest satèl·lit, aquests dos satèl·lits de la ESA que es llançaran l'any que ve, que l'algoritme que estem fent nosaltres és el de detecció d'aigua en superfície per cas d'inundacions i com es diu, wetlands, bueno, humedales en castellà, aigua molls, ara no em sortia. Clar, això és difícil de validar perquè ens hem de basar en dades òptiques d'algú que va fer un algoritme fa anys i que li sembla que amb aquelles dades òptiques ja veu l'aigua, i sí que la veu, però potser no la veu a tot arreu. Clar, sota la selva amazònica veu bé l'aigua, no la veu. Llavors, com ho fas per validar aquella part, no? Clar, ens dona, quan ho comparem amb ells, ens dona
molts falsos positius, i llavors quan mires on estan els falsos positius dius, ah, vale, és que són llocs on no ho poden veure ells, llavors és un fals positiu o no? És difícil, llavors s'han de fer campanyes, depèn dels diners que tinguis també per fer-ho. Sí, és com tot. Allò no m'ha de dir de preguntar-ho, però t'ho pregunto ara, això ho podeu fer. Jo, Estel, jo hi ha dues coses que... Una és el fet del món que tens, que tu ja estaves predisposant a... Sí, això és... Això és el colmo del colmo, que deien, eh? Hi ha aquells acudits. Ai, espera, que no estàs llegant. Ara. Ara sí. Que dic que el nom que té l'Estel és que estava predisposada. Dir-te Estel, aquest és dedicar a l'espai. Sort que no he fet astrofísica, per això. Un dia ja seria. I l'altre és, ostres, què se sent pensant que ets, perdó, la Hedy Lamarr d'aquest segle, perquè si gràcies a ella tenim el GPS, gràcies a tu tenim el GNSS, és molt fort, bueno, això, el GNSS no és gràcies a mi, però... Bueno, però... No, vull dir, jo crec que s'ha de ser més humil que això. Al final he dit, jo sóc la qui va inventar això, no? Ho he dit així com molt amb un jo, però en realitat és evident que al final és un treball d'equip i, bueno, en el nostre grup hi hem treballat molta gent, no perquè som poquets, però molt intensament. Creu-me que no hi haurà tantes persones que puguin dir el que tu estàs dient ara, per tant... Sí, no, amb això ho sóc com molt conscient, de dir, ostres, has aconseguit aquell cicle. I és veritat que aquí us he explicat el que va bé, però de coses que hem provat que no van bé, estaríem una setmana xerrant, no? Perquè que... Sí, jo estava pensant de dir resposta incorrecta. Això se'n diu síndrome de la impostora, però això ja ho parlarem amb una copa de cava. Vale. Vale, ja li farem coaching a l'Estel. De debò, jo el dia que et vaig conèixer em vaig quedar impressionada de pensar que a més deia, i això ho he creat jo. I jo deia, apa, ja l'ho ha dit jo. Ell s'ha quedat així. Doncs... Quan els altres, què hem fet? Jo he fet un clauer musical que l'apretes i canta els segadors. Ja veus, cadascú contribueix al que pot. Però realment és que trobo impressionant tot el que... A més, tenir la idea i la constància de tirar endavant. Ostres! Sí, però és la part arriscada que he dit, sí. Que... Perquè sí, de coses que no han funcionat també us en podria dir unes quantes. Suport, com bé has dit, no tenim... No hem nascut a la part de món on creguin tant en el cos científic com per dir us donem suport, per tant... Sí, haig de dir que amb això de Paz, per exemple, és una història curiosa també, i aquí sí que haig d'estar agraïda al qui era en aquell moment el gestor del Pla Nacional de l'Espai, perquè si tinc un moment ho explicaré, perquè Sí, endavant. Jo crec que que va fer molt ben fet aquell gestor. Quan per primer cop li vaig anar a demanar diners per posar un equip de radioocultacions a Paz, en realitat és perquè PAD és un satèl·lit que ja és una còpia, per entendre'ns, no? És molt similar a uns altres d'alemanys que es diuen Terrasar X i Tandem X, i tots ells feien radioocultacions perquè el receptor GPS que necessiten per fer SAR ha de ser molt bo i és un receptor que ja està preparat per fer radioocultacions, però bueno, com que la missió espanyola no estava interessada en això, doncs aquella part no la va comprar. Però aquella part vol dir un software, un firmware, que tu fas un update d'allà i s'havia d'afegir una anteneta. I era un moment en què les radioocultacions normals, tradicionals, hi havia tota una constel·lació de la NOAA i de Taiwan, que es deia Còsmic, i ja es veia que, clar, aquella constel·lació es aniria morint, per entendre'ns, i s'acabava de descobrir que allò anava superbé per millorar la predicció del temps i necessitaven que més i més satèl·lits tinguessin aquest tipus de mesures. I em van dir, prova a veure si Espanya, ja que té aquest satèl·lit amb aquest receptor, home, que hi posi una anteneta de radioocultacions, i avanti. I el gestor em va dir, jo ho entenc, que això és superimportant per la meteo, per les operacions, però jo sóc gestor d'un pla de recerca. Si tu em vens amb una idea nova, us ho financio perquè són pocs diners al final. Era una cosa que el receptor ja l'havien comprat, només havíem de pagar aquest diferencial d'activar, saps? Per tant, va ser una cosa nova, què podem fer, què podem fer, què podem fer? Aquesta idea no hagués existit si aquell gestor m'hagués dit, ah, sí, vale, us ho financio perquè són pocs diners. Però va dir, has de venir amb una cosa nova, si no, no tinc justificació per pagar-vos-ho. Vull dir que, per una vegada, els gestors, no? també s'ha d'admetre quan ajuden, encara que en aquell moment vaig pensar, hosti, no vol ajudar, no? Però, goita, al final ha estat millor així.
D'això se'n diu convertir un repte en una oportunitat. Sí. Per tant, enhorabona novament. Gràcies. Teniu alguna pregunta més per l'Estel? Perquè si no, directament passarem a fer la copa de cava, brindarem amb tu i per tu. Moltíssimes per gràcies per haver-nos acompanyat.